Aquest matí s'ha posat la primera pedra del futur logístic parc a Montornès, a l'espai on hi havia l'antiga discoteca ABC. Una nau logística de més de 13.000 metres quadrats que estarà finalitzada, segons les previsions, a finals d'aquest any 2023. La finca l'ha comprat la promotora Scanell Properties. Té una superfície total de 13.192 metres quadrats, dels quals 12.592 s'aprofitaran com a magatzem logístic i la resta, els 600 metres quadrats restants, es faran servir d'oficines. El director general de la promotora ha confirmat aquest mateix matí que hi ha negociacions obertes amb diverses empreses perquè n'explotin el seu ús, però que de moment no s'ha tancat un acord en cap. Compramos un suelo y edificamos la nave y luego la alquilamos a un cliente interesado. A día de hoy todavía no está alquilado, eso me imagino que vais a hacer la pregunta, pero estamos en conversaciones con varios clientes para su instalación allí. Una muy buena noticia para Montornès que se implante una nueva actividad económica. De hecho, nuestro municipio requiere de estas actividades. Bona nit. Martorelles estudiarà la possibilitat de gestionar de manera pública l'escola bressol municipal al Cirerers, una proposta que s'ha aprovat per unanimitat en el darrer ple. Volem analitzar les possibilitats de gestionar l'escola bressol via una empresa municipal, com fan molts altres municipis, i per tenir un major control del dia a dia de la mateixa escola bressol. Mollet i Montornès han començat avui una fira educativa per ajudar a orientar els joves en el seu futur. En el cas de Mollet, el Mercat Vell és l'epicentre avui i demà, mentre que Montornès dedicarà tota la setmana a l'orientació amb diferents propostes. En tots dos casos, és el primer cop que fan aquesta fira orientativa. Per nosaltres és clau l'orientació educativa, ajuda a millorar l'èxit acadèmic, ajuda a combatre l'abandonament escolar i, per tant, el que farem durant aquests dos dies és donar més informació als alumnes perquè puguin prendre millors decisions. Oferir aquests intercanvis directes entre joves que han ja tingut uns itineraris educatius, no?, i una experiència laboral, posar-los en contacte amb els joves. La 16a edició de la Mostra Internacional de Titelles arribarà a Mollet del 31 de març al 2 d'abril. Participaran 17 companyies que portaran 25 espectacles i faran un total de 60 representacions. Una mostra que de nou implicarà el teixit comercial i de restauració de la ciutat. És un orgull per a la nostra ciutat i s'ha convertit en un autèntic referent per dins de Mollet, no?, i també per fora, i també un reconeixement de la nostra ciutat. En esports, avui donarem un cop d'ull a les últimes 3 jornades que li queden als recanvis Gaudí-Mollet a l'Alep Plata. Per mantenir opcions d'evitar el descens directe, els molletans necessiten guanyar com a mínim 2 partits. Els rivals són Menorca, segon classificat, el Ginet, penúltim, amb una victòria més que els molletans, i Cartagena, que és 7è. Aquest matí s'ha posat la primera pedra del Logístic Park de Montornès, que s'ubicarà on hi havia la discoteca ABC. Les obres d'edificació de la nau ja estan en marxa i s'acabaran a finals d'aquest any 2023. Anem fins allà, on tenim el nostre company Adrià Rosell. Bona nit, Adrià. Com serà aquesta nau? Bona nit, Alba. La nau tindrà un total de 13.192 metres quadrats, dels quals 12.592 s'utilitzaran com a magatzem industrial i la resta, els 600 metres quadrats restants, es faran servir com a oficines. El projecte és obra de la promotora Scanell Properties, que d'aquesta manera impulsa el seu segon projecte a la zona després que l'any passat, l'any 2022, ja inaugurés un logístic parc a la població de Santa Perpètua de Mogoda. La intenció de la promotora és deixar enllestides les obres d'edificació d'aquest projecte aquest mateix any 2023 perquè així a final d'any alguna empresa pugui agafar-la de lloguer i explotar-ne el seu ús. Tot i així, des de la promotora aquest mateix matí ens han confirmat que hi ha negociacions obertes amb diverses empreses per fer-se'n càrrec, però que ara per ara encara no hi ha un acord en cap d'elles. El que sí que tenen clar des de la promotora és que en cas d'arribar a un acord, aquest ha de ser a forma d'un contracte a llarg termini de com a mínim 5 anys. El solar on hi havia hagut l'antiga discoteca ABC de Montornès es convertirà properament en una nau logística de 13.192 metres quadrats. La promotora Scanell Properties ha comprat la finca i ja ha començat les obres.
La nau estarà dividida en 12.592 metres quadrats de magatzem logístic i 600 metres quadrats d'oficines. L'espai comptarà amb el segell Very Good de Brim, que garanteix que s'ha construït sota els últims estàndards de qualitat d'eficiència energètica. Entre les mesures hi haurà il·luminació LED, plaques fotovoltaiques i aparcament per a vehicles elèctrics. La idea és que el projecte estigui completat a finals d'aquest 2023. Es edificio que está pensado para una actividad logística de moderna y con los últimos parabienes de eficiencia energética y de características técnicas, y estamos ahora mismo en negociaciones con varios clientes para alquilar este edificio. Nosotros somos promotores y como tales compramos un suelo, edificamos la nave y luego la alquilamos a un cliente interesado. Avui dia encara no s'ha arribat a un acord amb cap empresa, però hi ha negociacions obertes. Les que vulguin llogar l'espai, això sí, hauran de fer-ho amb un contracte de mínim 5 anys. En el nostre entorn, de la segona corona de Barcelona, molt vinculat a xarxes de mobilitat com l'AP7 o la C-17, situa Montornès, com la resta de municipis de l'entorn, per l'interès logístic, en una situació privilegiada, jo diria, no? I també tenim altres activitats de transport aquí i al final les interaccions són positives. Per tant, el sector necessita d'aquestes implantacions i per Montornès crec que és una molt bona notícia. L'Ajuntament ja ha contactat amb l'empresa perquè el futur client que llogui l'espai estableixi la col·laboració que es fa habitualment amb moltes empreses de Montornès per la inserció laboral, la borsa de treball i la dinàmica que té l'Ajuntament de relació amb empreses. El Mercat Vell es converteix avui i demà en l'espai d'informació d'educació per donar a conèixer les ofertes acadèmiques postobligatòries i també de sortides professionals de la ciutat i el territori. L'objectiu és apropar la informació als alumnes de quart d'ESO i evitar l'abandonament escolar. Aquest és el moment de l'obertura de Mollet t'Orienta, que durant dos dies acull el Mercat Vell. L'objectiu d'aquesta iniciativa és donar a conèixer les ofertes acadèmiques postobligatòries i les sortides professionals. En aquesta primera edició hi participen 10 centres educatius. Els 4 instituts molletans, l'Escola Oficial d'Idiomes, l'Escola Sant Gervasi i l'Institut Torre Maia de Parets i Marta Mata de Montornès. També hi pren part el Centre de Formació Professional de la UAB i l'Escola d'Adults. L'objectiu és donar informació als alumnes de quart d'ESO perquè puguin triar l'opció formativa més adient. Per nosaltres és clau l'orientació educativa, ajuda a millorar l'èxit acadèmic, ajuda a combatre l'abandonament escolar i, per tant, el que farem durant aquests dos dies és donar més informació als alumnes perquè puguin prendre millors decisions. A part del que fem aquí al Mercat Vell, també hi haurà xerrades i altres activitats al Mollet Hub, a la Marineta i, per tant, aquest triangle que serà l'epicentre educatiu de Mollet durant aquests dies. La Fira Educativa vol donar rellevància a la singularitat dels estudis postobligatoris que es poden cursar en els diferents instituts de Mollet i dels municipis del voltant. Perquè podem garantir que allò que se'ls ha orientat des dels centres, allò que a quart d'ESO fem el pla d'acció tutorial, en el qual el tutor i l'alumne surt amb una orientació clara, garantim que tingui accés en aquest estudi. Per tant, entenem que és una primera molt bona mesura, una mesura que no s'havia fet abans, és a dir, normalment estàvem al 50-55% d'alumnat i ara tenim el 92% que va en la primera opció i fins al 98% que va en alguna de les opcions escollides. En aquests estants també hi ha alumnes que expliquen les seves experiències educatives i fan demostracions de les seves especialitats. És el cas de la Nerea Almagro, que està cursant la branca de cures d'auxiliar d'infermeria a l'Institut Gallecs. És un cicle molt vocacional, que has de tenir ganes de fer. Nosaltres et podem informar, però has de ser tu també que t'agradi la branca de la sanitat. I doncs és un cicle molt interessant, ho expliquen molt bé aquest institut, les pràctiques t'han donat moltes oportunitats i tot, i doncs està molt bé. Els alumnes de quart d'ESO són els que durant aquests dos dies passaran per la desena d'estants per informar-se de l'oferta educativa de la ciutat. A més de les activitats que acullen el Centre Cultural La Marineta i Mollet Hub a través de xerrades i tutories. I continuem parlant d'educació perquè Montornès ha celebrat per primera vegada la Setmana Orientativa, una trobada on els joves del municipi han pogut conèixer les diferents sortides professionals. L'esdeveniment s'allargarà fins finals d'aquesta setmana i comptarà amb altres activitats com xerrades orientatives per estudiar, per exemple, a l'estranger.
L'Ona Castellsagué va decidir començar a opositar per ser bombera amb 30 anys. Després d'un canvi de carrera universitària, un grau superior d'esports i un màster en educació, va treballar durant 4 anys com a professora d'educació física. Tot i això, es va adonar que no la motivava suficient i amb 30 anys va decidir reencaminar la seva carrera professional per ser bombera. Avui explica la seva experiència als alumnes de quart de l'ESO, PTT, primer de batxillerat i primer dels cicles als instituts a Montornès al Teatre Margarida Xirgo. Personalment em va costar molt trobar què volia fer, però no he deixat mai de fer coses, sigui estudiar, sigui treballar, de coses molt diferents. Llavors vas veient què t'agrada, què no t'agrada tant, què se't dona millor o pitjor. Un altre jove que ha explicat la seva experiència en aquesta sessió ha estat en Samuel Ortiz, que va cursar un pla de transició al treball a Montornès, que el va dur a fer un grau mitjà de soldadura i caldereria per acabar entrant en l'empresa on va fer les pràctiques del curs. Mi consejo para los jóvenes es que estudiaran siempre lo que les motive y lo que les guste, no simplemente lo que les digan o que tengan obligación de... que siempre se dice, oye, tú tienes que hacer pa, ser todo seguido, no. Aquesta trobada dona el tret de sortida a la setmana orientativa que l'Ajuntament de Montornès, juntament amb els instituts del municipi, han organitzat a partir de les inquietuds i necessitats dels joves per encarar el seu futur professional. Volíem això, doncs, concentrar en una setmana, no?, posar de relleu i sobretot oferir aquests intercanvis directes entre joves que han ja tingut uns itineraris educatius, no?, i una experiència laboral, posar-los en contacte amb els joves. La idea d'avui no era que sortis d'aquí amb un itinerari formatiu concret, no? Avui sortiré d'aquí estudiant aquest cicle, sinó que aquesta reflexió, no?, com que és important estudiar el que et motiva, espero que hagin sortit, no?, amb aquestes reflexions. No? Fins a finals de setmana, el programa comptarà amb altres activitats, des de xerrades de professionals a diversos sectors o com estudiar a l'estranger, fins a tallers pensats per joves i familiars. Martorelles crearà una comissió d'estudi per posar en marxa una empresa pública que gestioni l'escola Bressol del municipi per tenir un control més proper del dia a dia d'aquest centre. La creació d'aquest òrgan s'ha aprovat per unanimitat durant la darrera sessió plenària. L'escola municipal als Cirerers de Martorelles ha patit durant els darrers anys un fort increment de la demanda, un accés que s'ha convertit en un problema tenint en compte que aquest juliol finalitza la concessió per 15 anys que tenia l'Ajuntament per la construcció i gestió d'aquesta escola bressol. Per tal de solucionar-ho, el municipi crearà una comissió d'estudi per analitzar la idoneïtat de posar en marxa una empresa pública que gestioni el centre, amb l'objectiu de tenir un major control del funcionament d'aquest servei. Atès, doncs, que hem vist experiències d'altres municipis on no funcionaven per concessió directa externalitzada, el que volem analitzar és les possibilitats de gestionar l'escola Bressol via una empresa municipal, com fan molts altres municipis, i per tenir un major control del dia a dia de la mateixa escola Bressol. Prèviament s'han estudiat diferents modalitats per a la gestió, basades en l'experiència d'altres municipis. La proposta de creació d'aquest òrgan s'ha aprovat en el darrer ple, on tots els grups ja han donat el seu suport. No compartim massa, també per altres experiències que coneixem, al final la creació d'empreses municipals. Però estem oberts i, com bé el punt és a l'inici d'una comissió d'estudi, aquí és on tindrem la informació per valorar si aquesta és la millor fórmula o no de gestionar l'escola Bressol. Que quedi clar que una empresa pública és com si fos un altre ajuntament. Vull dir, els cèntims surten de l'Ajuntament, si fa fallida paga l'Ajuntament, si té beneficis són per l'Ajuntament. A partir d'ara, la comissió estudiarà les opcions de gestió de l'escola municipal als Cirerers, amb la vista posada a l'inici del curs vinent, a principis de setembre. La Mostra Internacional de Titelles de Mollet, la MITMO, es farà del 31 de març al 2 d'abril. Aquest any hi participaran 17 companyies que portaran 25 espectacles i faran un total de 60 representacions. Una mostra internacional que enguany arriba a la 16a edició sent un referent a Mollet i a tota Catalunya. Mollet ja està preparada per rebre en poc més d'una setmana a titelles de tot tipus, locals i internacionals. La MITMO ja fa anys que ha traspassat fronteres i cada any venen companyies d'altres països. La majoria d'espectacles són de caire familiar, però també n'hi ha per joves i adults. De fet, una de les novetats serà un espectacle pensat per joves, trencador i divertit.
Aquest any també hi haurà una companyia que sorprendrà amb la manera d'anar a fer els Titelles. Hi ve una companyia d'Itàlia que és l'única companyia del món que fa espectacles de Titelles amb els peus. En total hi participaran 17 companyies que portaran 25 espectacles i durant els 3 dies de la mostra es faran fins a 60 representacions. Un dels grans atractius serà els espectacles itinerants de gran format, un dels trets diferencials de la Mitmo, que és un referent a Catalunya. És una oportunitat única per la ciutat per mostrar la nostra vitalitat cultural, la vitalitat de la ciutat, la vitalitat que tenim a nivell de poder organitzar esdeveniments on la gent de Mollet s'hi aboca el comerç, s'hi aboca la restauració, s'aboquen col·lectius com el taller ocupacional del bosc. La Mostra Internacional de Titelles de Mollet és un orgull per a la nostra ciutat i s'ha convertit en un autèntic referent per dins de Mollet, no? I però també per fora, i també un reconeixement de la nostra ciutat. I si s'ha convertit en aquest referent de fora, també per fora de Mollet, ha estat gràcies a la feina de moltíssima gent. Durant els dies de la mostra, diferents restaurants de la ciutat faran el menú dels Titelles, amb preus assequibles. Tampoc faltaran aquest any les tradicionals galetes de Mollet Mollat, que fan els usuaris del centre ocupacional del Bosc. El Pinotxo és un dels Titelles que s'amaguen aquests dies pels aparadors dels comerços de Mollet. Ho fan amb motiu de la Mitmo, una mostra que ja escalfa motors amb aquestes figures repartides per diferents punts de la ciutat. Els més petits han recorregut el carrer Gaietà Vinzia de Mollet amb un objectiu clar, aconseguir els segells dels 10 negocis que hi participen i que s'han guarnit per a l'ocasió. I nosaltres hem posat les plantes al voltant de verdes per fer una miqueta més al bosc del Pinotxo, que en aquest cas m'ha tocat a mi el conte del Pinotxo, i bueno, ja ha quedat força bé, la veritat. Una manera de moure el carrer, que just ara l'acaben d'inaugurar per les obres, i de motivar una miqueta que la gent vingui al carrer, el faci el recorrido sencer per les botigues, i bueno, trobo que és una iniciativa molt maca. Des de l'exterior dels establiments s'hi poden veure representacions com en Bernat el Pescador, però també d'altres propostes sostenibles, com és el cas del peix fet amb llaunes de refresc. Col·laborem una mica amb tot el que fa l'Ajuntament, totes les activitats, perquè ens conegui la gent, conèixer la gent del poble, bueno, poble, ciutat, promoure el reciclatge, el reutilitzament dels envasos. Comerç per comerç, els visitants han pogut conèixer les diferents històries de la mà del director de la Mitmo, Jordi Montsardà, una activitat que petits i grans han gaudit de valent. És molt interessant perquè el Mitmo és una cosa molt divertit i llavors almenys pots conèixer la temàtica que hi ha, el Pinotxo, que Peter Pan, no sé què més hi ha, però és molt guai, molt divertit pels nens. Aquells que han completat el circuit han rebut una xapa de la nova col·lecció de la mostra i, a més, han entrat en un sorteig per fer-se amb un Titella, un concurs que finalitzarà el dia 29 de març. Aquell mateix dia, a la plaça Prat de la Riba, els infants podran conèixer diferents curiositats com les tècniques de manipulació d'aquests Titelles. Fem ara un apunt d'aquesta casa perquè després del Vallès Visió Notícies arriba una nova edició de l'entrevista amb l'alcalde per fer balanç del mandat actual i analitzar temes d'actualitat. Avui Susana Aguilera i Albert Maspons entrevisten a l'alcalde de Montornès, José Antonio Montero. Bona nit, companys. Ens podeu avançar alguns dels temes? Bona nit, Alba. Bona nit, amb José Antonio Montero. Avui parlarem de projectes en marxa un municipi com és el de la nova deixalleria o bé el del mercat a Montornès Nord. I també parlarem d'habitatge social. I també visitarem dos equipaments importants en aquest mandat, com és en aquest cas l'espai socioesportiu Cruyff Court i també el centre juvenil L'Espugnic. L'entrevista amb l'alcalde serà d'aquí uns minuts, just després del Vallès Visió Notícies. Obrim ara plana esportiva parlant dels recanvis Gaudí-Mollet, que li queden 3 partits per acabar la lliga regular i la seva situació és força complicada per evitar el descens directe. Dels 3 partits, com a mínim, n'han de guanyar 2. Recta final a l'Alep Plata amb 3 partits que seran decisius pels recanvis Gaudí-Mollet. Aquest dissabte els de Josep Maria Marçà reben el Menorca al pavelló de Plana Lladó a partir de les 7 de la tarda. Els menorquins són ara segons, a només una victòria del Prat, que és líder.
Així tot, els molletans estaran molt pendents del que passi en el partit entre l'Hospitalet i l'Alginet. Els dos equips es troben empatats amb 6 victòries, una més que els molletans. Per tant, es tracta d'una jornada que pot condicionar molt el tram final de la Lliga. La setmana següent, el Recanvis visita la pista de l'Alginet, rival directe per no baixar. En aquest cas, els molletans arrosseguen la llosa de la primera volta, quan els valencians van guanyar de 14 al pavelló de Planellador. I a la darrera jornada, el 8 d'abril, el Mollet rebrà a casa el Cartagena, conjunt que és setè amb 11 victòries i que lluita per entrar al play-off. En aquesta darrera jornada, l'Alginet visita la pista de l'Osca i l'Hospitalet se la jugaran al derbi català contra el Salou. Un Recanvis que buscarà, sigui com sigui, sortir de les últimes dues places per evitar el descens directe. La primera posta de sol de la primavera aquesta tarda ha estat maca perquè hi ha hagut alguns núvols prims que s'han tornat a encendre. Hola, què tal? Igualment no ha estat el millor dia per fer fotografies panoràmiques del cel perquè entre els núvols prims, la calitja, la contaminació, una mica de núvols baixos i també doncs, aquest pol·len que ja comença a estar suspès a l'aire no ha estat la millor visibilitat possible. I de fet, hem tingut alguns nuvolots les últimes hores que s'han inflat al Pirineu però que s'han d'anar desfent. Per tant, els ruixats que en algun sector de l'Alt Pirineu cauen a hores d'ara, ja aquesta nit i sobretot demà marxen. Per tant, aquesta mena d'oasi, de ruixadets, de petits rams que tenim al Pirineu, doncs demà ja no el tindrem. I el que sí que podem dir és que tornarà a despertar el dia una mica pesat, una mica mandrós, una mica rúfol i una mica carregat d'aquests núvols baixos a tota la costa i sobretot a la costa de Tarragona i la de Barcelona, amb algunes boires, algunes boirines, aquesta mala visibilitat ja diem que tindrem, cap a la vall del Ter, de fet ja des de gairebé la capçalera, a la vall del Llobregat, a la vall del Cardener, aquestes boires o boirines que demà al matí seran més presents, amb aquest ambient, ja diem, doncs brut, carregat. Els núvols s'aniran desfent de mica en mica, ja demà al migdia, demà a la tarda, fins i tot acabarà fent sol a Girona, i és que allà començarà a girar el vent més cap a sud-oest, més cap a Garbí, més cap a Llebeig, i per tant farà pujar la temperatura. Demà l'ambient serà més agradable que avui a les comarques gironines. A la resta del país, doncs, a banda d'aquestes boires matinals, 4 núvols prims i també una tarda que acabarà sent molt agradable. Cap a la terra ferma, 22 graus tindrem, per exemple, a Lleida. Però al matí serà frescal, despertarem amb aquestes mínimes que, per exemple, a Vic serà de 5 graus, 8 graus a Sabadell, també una mínima de 7 graus a Balaguer i a prop del mar entre els 10 i 12 graus aproximadament. No és que hagi de fer gaire fred, però demà al matí aquesta humitat farà que la sensació sigui de fresca, especialment, ja diem, cap a l'interior. I el dijous i el divendres continuarà sense ploure, només amb alguns núvols una mica més gruixuts al matí, de dijous arrapats a la costa, i atenció perquè dijous pujarà més la temperatura, especialment cap a les comarques de Lleida. A la terra ferma arribarem a fregar els 25 graus. I el divendres ja no pujarà més aquesta temperatura, el cel, podríem dir, brut, no estarà blau del tot, però els núvols que tindrem simplement aniran decorant el cel. Per tant, continua la sequera a casa nostra. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. Aquest matí s'ha posat la primera pedra del futur Logistic Park a Montornès, on hi havia l'antiga discoteca ABC, una nau logística de més de 13.000 metres quadrats que estarà finalitzada, segons les previsions, a finals d'aquest any 2023. Compramos un suelo, edificamos la nave y luego la alquilamos a un cliente interesado. A día de hoy todavía no está alquilado, eso me imagino que vais a hacer la pregunta, pero estamos en conversaciones con varios clientes para su instalación aquí. Una muy buena noticia para Montornés, que se implante una nueva actividad económica. De hecho, nuestro municipio requiere de estas actividades. Mollet i Montornès han començat avui una fira educativa per ajudar a orientar els joves en el seu futur. En el cas de Mollet, el Mercat Vell és l'epicentre avui i demà, mentre que Montornès dedicarà tota la setmana a l'orientació amb diferents propostes. En tots dos casos, és el primer cop que fan aquesta fira orientativa. La 16a edició de la Mostra Internacional de Titelles arribarà a Mollet del 31 de març al 2 d'abril. Participaran 17 companyies que portaran 25 espectacles i faran un total de 60 representacions. Una mostra que de nou implicarà el teixit comercial i a la restauració de la ciutat. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat del Baix Vallès al nostre web vallesvisió.cat. Tot seguit us deixem amb l'entrevista amb l'alcalde. Avui és el torn de José Antonio Montero, alcalde de Montornès. Que passeu una molt bona nit.